fil, efectivament, la nostra intuïció era correcta. És a dir, als anys 71, ministre, a l'època del Nixon, Earl Butz, ministre d'Agricultura, va fer un canvi legislatiu molt fort que va permetre que les grans corporacions agribusiness, com Cargill, Monsanto i d'altres, cresquessin exponencialment i acaparessin al mercat. Com a contraposició, aquest canvi de sistema va forçar la comoditització molt agressiva dels pagesos, primer dels Estats Units i després per mimetització d'Europa i de la resta del món. I a l'analitzar les sèries històriques dels últims 40 anys, veiem que l'impacte en el sistema era exponencial en molts aspectes. Llavors, el que vam veure, analitzant des d'aquesta perspectiva de sistemes, és que, tot i que la pagesia produïa dels Estats Units, els petits i mitjans pagesos, les empreses familiars, més del 70, inclús a vegades el 75% del menjar sa que avui tenim accés, només capturaven un 6% dels beneficis. I, a més, estaven marginats en la cadena de subministre, absorbien totes les incerteses de tipus climàtic, les incerteses de volatilitat dels preus, les incerteses de logístiques, perquè, tot i que la seva producció era de molta qualitat, com no produïen en suficient quantitat, depenien d'intermediaris que feien una mica de gestors entre ells i els centres de consum a les ciutats o en els pobles petits. Llavors, el que veiem és que la pròpia estructura de la cadena de subministre, com a resultat d'aquest canvi legislatiu i financer, havia perjudicat molt greument els pagesos. Parlant amb els pagesos de la zona,